Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. Què tal? Bon dimarts. Benvinguts i benvingudes un dia més a l'entrevista d'aquesta casa de televisió de Girona, en un dia on parlarem d'una empresa que està molt vinculada al nostre territori. De fet, està molt vinculada a la ciutat. És una empresa que ja fa 37 anys que treballa en el món de la comunicació i ara doncs ha encetat una nova etapa. De fet, és temps de noves etapes. El món de la comunicació, doncs, com ja saben, està canviant molt amb tot el món de les xarxes socials, tot el que està venint amb la intel·ligència artificial, i al final és adaptar-se o morir. I em sembla que Iglesias Creativitat Activa, el que han triat és adaptar-se. Avui tenim amb nosaltres a la seva directora, l'Anaïs Iglesias. Què tal? Bé, molt benvinguda. bé. Moltes gràcies. Hem parlat moltes vegades, no tractaré de vostè perquè ja... No, no cal. Hem parlat moltes vegades i has portat molta gent aquí, però encara no havies vingut mai, eh? No, encara no, és la primera vegada. Explica'm una mica, perquè la gent des de casa sàpiga qui sou. Què feu a Iglesias Creativitat Activa? Nosaltres som un estudi de disseny gràfic, comunicació, i al final el que fem és creativitat. Llavors, l'estudi el va fundar el meu pare l'any 89, farà 37 anys, i sempre ha estat involucrat amb el territori gironí, per dir, des d'aquest moment. Ell sempre havia tingut una inquietud, que és que les coses s'han d'explicar, les empreses han de poder comunicar què estan fent al territori, no només des del punt de vista de premsa i comunicació, sinó també des de la part més corporativa, i poder explicar-ho i explicar-ho diferent, a nivell de disseny gràfic, també posar-li una imatge que això correspongui. I amb tots aquests processos, nosaltres som un estudi de disseny gràfic 360, que se'n diu, és a dir, que ho cobrim tot. Pot venir qualsevol empresa i nosaltres el que cobrim és des de la comunicació, el disseny gràfic, que pot ser de la mateixa web, de la marca, el logotip, tot el branding, tot el sistema que tenim de branding, com un catàleg també. Portem relació amb premsa, d'aquí que ens coneixem tant, i llavors també portem tot l'espai de xarxes socials i esdeveniments i exposicions. O sigui, tenim un gran ventall de serveis. Déu-n'hi-do, hi ha serveis que no sabia que fèieu. Aquest 360 us implica haver d'externalitzar alguns serveis a vegades o intenteu encabir-ho tot dintre de la mateixa empresa? Mira, nosaltres la part, el 90% de la feina la fem nosaltres, som un equip divers, on hi ha dissenyadors gràfics més digitals o més editorials i tenim un equip de comunicació i de màrqueting, però sí que és cert que quan ens anem a projectes on la tecnologia hi és més present, és a dir, on has de fer una programació d'una web concreta amb una mica més de complicacions, aquí sí que treballem amb algun equip extern. Llavors, sí que és cert que hi ha elements que el dia a dia potser no els pots mantenir, però sí que tenim un equip de col·laboradors molt bo que amb certs projectes ens fan un cop de mà. Vosaltres feu una feina que, en el fons, és una feina a l'ombra, no? Sí. Les empreses són les que es beneficien, evidentment, dels vostres serveis, però el teu pare, Antoni, tots aquests anys que ha estat, al final ha sortit a la llum, també? Vull dir que és una persona molt coneguda. Al final, implicar-se molt en el territori també implica posar-hi una mica la cara, no posar-hi una mica la... Al final hem de fer per nosaltres el que fem pels nostres clients. I a vegades és difícil, perquè vas treballant el dia a dia, t'atrapa i vas treballant i dius tinc aquest client, aquest altre, han de sortir aquí, s'han de fer veure, han de tenir una bona imatge, però després també has de guardar una estona a la setmana o al mes de dir nosaltres on som, on hem d'anar, i precisament aquí és la feina que ha fet Antoni, a conèixer, si no surts al carrer, la gent no et coneix. Llavors, jo sempre dic que el món digital és molt important, però la persona és important també. Llavors aquest tu a tu, aquest estar coneixent-se és el que dona valor. I per mi aquí és un repte també, perquè Antoni té una imatge i ara hi vaig jo, llavors aquí hi ha un repte gran. En tot cas ha canviat molt l'àmbit comunicatiu, la manera de tractar amb les empreses i la manera de l'oferta que li fas a una empresa de l'any 89 aquí. És un món, vull dir, totalment diferent. Hi ha una base que és la mateixa, que al final una empresa et ve i et diu vull que em coneguin, i el vull que em coneguin segueix sent el mateix el 89 que ara. El que canvia són els canals.
i el resultat, no? Per on vas. No? Potser l'any 89 doncs, tenies una premsa escrita o tenies catàlegs, no? Havies d'anar molt més al paper i, evidentment, ara tenim un món digital que ha obert unes portes molt, molt grans. No? Llavors, tot el que és el procés tant de client com nostre ens hem hagut d'anar adaptant a tota aquesta tecnologia. No? Llavors, al final, nosaltres sempre diguem, nosaltres som solucionadors. Som solucionadors de que ve algú i et diu vull que em coneguin. I dius, vale, jo t'agafo de la mà, t'acompanyo i anem a treballar. Què necessites? Quins problemes hem de resoldre? Què vols explicar? Com ets? Quins valors tens? Doncs anem-los a posar en valor i anem-los a explicar. I després decidim amb què els expliquem. Cada sector té uns canals diferents, no? Llavors aquí és on comencem nosaltres a treballar. Em quedo amb una cosa que m'has comentat abans que m'ha interessat molt, que és això de qui no ho explica és com si no ho estigués fent, no? Exacte. És a dir, hi ha tantíssimes empreses, tantíssimes associacions, gent, persones autònomes que estan fent una feina ingent, diguéssim, i que a més estan contribuint al territori, estan donant un valor afegit al territori, a part del seu valor afegit propi, i no ho expliquen. Sí. Per tant, es queda en un limb, no? O a vegades ho expliquen, però no ho expliques on toca, que aquesta també és la clau, no? És a dir, ara mateix estem en un món hiperconnectat, hi ha molts canals de comunicació, tothom té un espai, però clar, els espais són molt petits, els que queden. Llavors tu has d'anar guanyant aquest espai i has de saber on ser. Llavors nosaltres en aquest punt és on te sabem, coneixem tots els àmbits i llavors quan tens un àmbit tu pots dir, mira, a vegades ens venen clients, no, és que jo vull sortir aquí. I dius, no, si vols hi sortim, però hi ha altres llocs on tot funcionarà més bé. Llavors és on nosaltres aquí hi treballem bé. Encara hi ha empreses de la vella escola, tothom pot fer el que vulgui, que pensen que el boca-orella és el que més funciona, i que el món de la publicitat o el món de la comunicació, diguéssim, no té un retorn immediat per ells, no? Sí. Què els dieu en aquesta gent per convèncer-los? Perquè també feu una feina de comercial a vegades, no? Evidentment, no? I sí que és cert, i jo sempre ho he dit, el boca-orella és important. De fet, nosaltres és un dels principals canals de comunicació nostra. Al final és el networking, és conèixer-nos i parlar i conèixer les persones. Ara bé, és una feinada i són moltes hores de feina que s'han de fer, però tens una altra part que tu has de tenir una imatge, has de tenir un discurs, has de poder dir, si algú busca per internet o ja pregunta per tu el xat GPT o el cloud, perquè ara ja no vas a Google, han de poder trobar-te d'alguna manera, han de poder saber qui ets, perquè ara la gent, malauradament, la comunicació tan directa es va perdent. Llavors, tu has de tenir tots els teus punts, tots els teus espais de comunicació coberts. Sí. I llavors jo el que els diria és això, és anar a trobar aquests punts, i anar-los a buscar i anar doncs, a ser-hi. Ara et faré una pregunta que tenia rumiada des de feia dies. La intel·ligència artificial us ha tret clients o us els ha acabat fidelitzant encara més, diguéssim? Perquè vosaltres l'heu de saber utilitzar, us heu d'adaptar al dia a dia, perquè això canvia cada dia pràcticament. Sí, exacte. Però clar, també la gent que se'n surt amb la intel·ligència artificial pot fer feines de disseny, feines amb catàlegs, fotografia, vídeo, feines que feu vosaltres. Sí. Hi ha gent que ens hem trobat que potser ha marxat però han tornat, perquè hi ha un punt clau que no té la intel·ligència artificial, que és la creativitat. No en sap. No pot pensar més enllà. Busca informació, busca la barreja i la posa, i al final acaba fent tot igual. O acaba fent tot igual o acaba fent diferent. Has de fer una feina abans de pensar molt. Tota aquesta feina que tu fas abans de pensar molt per parlar amb la intel·ligència, a tu ja se t'ha acudit una idea. I ja li dones la idea. Llavors, al final nosaltres l'implementem, però nosaltres a la intel·ligència artificial quina feina ens està ajudant a fer? Doncs a millorar processos. Agilitzar-los. Agilitzar-los. Investigar. Nosaltres tenim una feina creativa que la creativitat no és inspiració, jo no estic allà pensant a veure ara què faré, sinó que abans fas tota una recerca, itineres en diferents punts, baixes idees, tot això amb la intel·ligència artificial t'ho facilita, perquè pots buscar-ho. A nivell de disseny, tota la part d'eines d'Adobe, de disseny gràfic, a nosaltres això ens ha agilitzat molt. L'edició de fotografia, edició de vídeo, fins i tot, mira, ara fa poc, a Menier, que ha fet 75 anys, que són clients nostres, els vam tenir aquí fa poc, sí. Ells tenien molta fotografia antiga i van fer un vídeo commemoratiu. Amb la intel·ligència el vam animar. Fotos o imatges d'aquelles antigues de gent treballant que les veus animades. Això et dona una vida
espectacular, no? O fins i tot per fer mock-ups. Mock-ups seria de dir, tu tens un producte i li fas una fotografia, però el vols posar en un context que abans que havies de fer? Agafar el cotxe, anar al Pirineu, posar la foto... Ara ho fas a la taula de l'estudi i li transformes l'entorn. Clar, tot això és una agilització de feina i de costos que sí que ha facilitat. Clar, hi ha eines ara, fins i tot hi ha vídeos que amb una sola aplicació te'ls posen vertical ja per poder-los compartir com una història a les xarxes socials, no? O vídeos de... Ara hi ha el Mundial, no?, en joc. Partits de futbol antics que els veus en alta definició ara. Vull dir que són tot ben utilitzat. Exacte, però sempre hi ha d'haver algú darrere que doni aquesta idea o que tingui aquell punt de dir això vull anar cap aquí. En aquesta nova etapa, portes 4 anys com a directora, has volgut respectar la tradició. No sé si heu tingut algun punt amb Antoni de dir jo estava fent les coses molt bé i no sé si estem tan por bon camí ara, però alguna cosa haurà canviat. A veure, jo sempre el que he volgut és respectar el seu llegat, no? Ell té una manera de fer i hi ha unes idees i això sempre hi ha sigut. Al final el que hem estat fent és modernitzar, canviar la persona, canviar la mirada, no? Una miqueta en aquest sentit. No és fàcil treballar amb el teu pare i amb la meva mare, que també hi és, que no és cara visible, però està allà, és familiar, és un negoci familiar. No és fàcil, però té moltes coses bones. Llavors et coneixes des d'una altra perspectiva, comences a treballar des de diversos punts i la veritat el que jo he acabat fent aquí és donar-li una mirada més digital, evidentment, modernitzar, al final el que he modernitzat, i jo, per la meva manera de fer, també li he donat una mirada que podríem dir més femenina o d'un estil una mica més transformador, que es diu un lideratge més transformador. És a dir, així posar-me a mi com a imatge de l'empresa, però a donar tot un espai amb un equip molt potent que tenim perquè també ells hi siguin. I amb tot això, clar, nosaltres aquí, i ara amb aquests últims anys, ens han vingut clients i projectes potentíssims que hem disfrutat. De fet, ara la Bressola, que ha fet 50 anys, hem fet la seva nova imatge corporativa. Llavors, gent de Catalunya Nord ens ve i ens demana, escolta, jo estic en un procés de canvi i vinc, Enier. Ara van fer... Clínica Girona també vaig veure, no? Clínica Girona hem treballat també, van fer, per exemple, també hem treballat molt la web d'Inspire, aquí també amb la Diputació hi treballem molt, també. Amb el Museu d'Arqueologia hem fet diverses exposicions, ara en van fer una a Barcelona que parlava del megalitisme de Sardenya, llavors també hem treballat molt amb això, i llavors tenim molts clients del sector empresarial gironí, llavors tenim un coneixement d'aquí al sector que és molt important. De fet, amb això, nosaltres ara hem fet un canvi de marca, un canvi de local, ja fa un any, i quan estàvem fent el trasllat, nosaltres teníem un armari que feia 10 metres amb arxius, i allà va sortir molta història del sector econòmic i el sector empresarial gironí. I el primer que vam decidir va ser donar-ho a l'Arxiu Històric de Girona. Vam trucar a l'Ajuntament i vam dir, escolteu, això és important per la ciutat. Llavors dius, tenim una història aquí i ara s'està fent una anàlisi de tot aquest moviment que hi ha hagut aquí i que és molt important. I per mi la clau és això, tenim un coneixement, ens interessa avançar, però la societat canvia i per tant ens actualitzem. I no donar l'esquena a la tradició i a tot el que ha fet que l'empresa estigués activa durant aquests 37 anys que no totes ho poden dir. No, exacte. Ara hi ha moltes empreses de nova creació i moltes startups, moltes iniciatives empresarials que són innovadores, però vosaltres us heu anat adaptant des de la tradició. I també, a part de conèixer les eines digitals i els nous recursos que hi ha ara, heu estat coneixedors també del territori, no només gironí, sinó català, i ha sigut una part important de la vostra marca, no, al final? Exacte, nosaltres tenim uns valors i sempre empresa tenim els nostres valors de proximitat, és molt important, tota aquesta proximitat amb el territori i amb el client, el poder tenir aquest contacte familiar. També ens és molt important la creativitat, ens agrada el punt de rebeldia, sempre hem tingut aquest punt de rebeldia amb les feines, però sempre hem estat molt vinculats al que és a la cultura catalana, al territori català i a la llengua, i és una de les feines que també ens agrada aquí. De fet, nosaltres a nivell també de Girona estem amb la Fundació, som patrons de la Fundació Atrium Artis i també estem a la Càtedra Hipòlit Nadal de Periodisme.
I a més, ara la setmana passada es van fer unes jornades que parlaven de les periodistes exiliades, dones exiliades, no? Llavors, en aquest punt històric ens agrada molt donar coneixement a aquestes històries, tant a nivell periodístic com també a nivell empresarial, que surten a la llum i ens expliquen tot el que forma part de nosaltres, no? Llavors, això ho fem a Girona, però també ho podem fer a Barcelona i ho podem fer a diversos espais, no? I quan parlem d'esdeveniments o exposicions, també és una part important, no? Agafar la història i poder-la explicar. Doncs per molts anys que duri i suposo que quan compliu els 40, no? Haurem de fer alguna cosa haurem de fer. De fet, ara ja vam fer... Nosaltres fem molts saraus per les empreses i vull dir, quan fan anys els hi fem i haurem de plantejar alguna cosa. Doncs estarem atents. Estarem atents i si ens convideu allà estarem o ho explicarem, el que fareu. I molta sort en aquesta nova etapa que ja està engegada, que ja està en marxa. Estarem atents i anem parlant de nous projectes que ens podeu portar també aquí a casa nostra. Perfecte, moltes gràcies. Avui hem parlat amb l'Anaïs Iglesias, la directora d'Iglesias Creativitat Activa, aquest Iglesias associats de tota la vida, que ara doncs se li ha donat un nou impuls o s'ha obert una nova etapa respectant la seva tradició i tots els valors que té, però anar-se adaptant i anar donant una mirada una mica més per què no? Ho ha dit l'Anaïs, femenina, una mirada una mica més moderna i al final una empresa que ha aguantat 37 anys, esperem que en duri molts més perquè tampoc n'hi ha moltes que siguin capaços de fer-ho. Que vagi molt bé, nosaltres hi tornem demà. Adéu-siau. Tot bé? Tot bé. Perfecte. No sé si volies dir...